L'art contemporani mai deixa indiferent. Ja sigui perquè atrau pel seu llenguatge i perquè és l'art de l'ara i de l'aquí, o just pel contrari, perquè de tan estrany i nou no s'entén ni crea rebuig. Per un dissabte, segurament Sant Joan va ser el centre de l'art contemporani al nostre país. L'Espai Art Abadia va acollir un col·loqui on hi varen participar la directora de la Fundació Miró, Rosa Maria Malet, el pintor Antoni Llena i l'escultor Pere Casanovas. Durant prop de dues hores, els assistents varen poder escoltar les seves teories i explicacions i també varen poder dir la seva i discutir sobre les característiques d'aquest tipus d'art. Rosa Maria Malet explicava que en l'art contemporani l'artista s'avança al seu temps i això pot sorprendre o crear una dificultat, ja que no tothom és capaç de seguir el seu ritme. Però afegia que no cal entendre-ho tot ni cal ser un expert per gaudir de l'art contemporani. I de la mateixa manera com amb la música, encara que no sapiguem solfeig, que no sapiguem harmonia, que o ens agrada o no ens agrada, amb l'art contemporani, potser l'artista també el que pretén és arribar en el nostre sentiment, en el nostre interior i provocar una reacció en l'usuari. Llavors, sense ser un entès, em sembla que pot perfectament ser que l'art no ens deixi indiferents. L'origen de l'art contemporani, segons Antoni Llena, se situa als anys 60, quan els artistes varen adoptar la fugacitat com a element representatiu de la modernitat i utilitzaven materials pobres i efímers. Eren com profètics, entenien que el món que ve, que és el món que estem ara, és un món que s'aguanta tot amb fils, que tot està a punt de caure, que tot està... I ens donaven la solució de poder viure o sobreviure en un món que ens venia molt escadusser, viure i doncs d'una manera poètica. L'escultor Pere Casanovas explicava quina era la recepta per entendre l'art contemporani, despullar-se de tot allò que tenim après i veure l'obra com si fóssim uns infants. Esclar, nosaltres, a mesura que creixem, doncs ens van formant, no? Però ens formen des d'un punt de vista més teòric i tècnic, o sigui, i ens formen poc espiritualment, vull dir, d'alguna manera, no? Espiritualment, vull dir, no em fico en religió, vull dir, sinó alimentar l'esperit. Rebre aquest missatge poètic com d'aquesta manera que rebem doncs, una mirada en un paisatge que ens emociona precisament perquè transmet poesia. No? Com va dir el moderador del col·loqui, el periodista santjoaní Jordi Vilarrodà, la xerrada no va servir perquè ningú sortís convençut ni coneixent la veritat absoluta, però sí que va aconseguir que els assistents marxessin cap a casa amb més arguments per discutir sobre art contemporani.